Màrius Torres, molt lluny d'aquí. Locució d'Adrià. Ser una ciutat, molt lluny d'aquí, dolça i secreta, on els anys d'alegria són breus com una nit, on el sol és feliç, el vent és un poeta, i la boira és fidel, com el meu esperit. L'Orient hi deixa la seva sang de roses, la mitja lluna càlida del seu minvant etern i, enllà d'un gran silenci de persianes closes, un riu profund que corre per una nit d'hivern. Els seus vells carrerons, plens de fervor, arriba jo no sé de quins segles un gris d'amor i encens. El so de les campanes hi té una ànima viva, i el seu batec és lliure com el del cor dels nens. Allí, més vells encara que els parcs en primavera, els camps humils i alegres s'obren al calpaltar. En el seu gran repòs l'ànima es fa lleugera com enmig de la vasta paciència del mar. Res no crida el meu cor amb més tendresa, ara que aquells camins fondals de xops i de canyats. El seu record fa un rossec de rencança al meu pas. Torna a la meva espatlla la mà greu del meu pare.